fer 50 anys de l'execució de Salvador Puig Antich a la presó Model de Barcelona. Salvador, membre del MIL, Moviment Ibèric d'Alliberament, era un revolucionari anticapitalista i llibertari que encaminà la seva lluita d'acció autònoma a la transformació radical de la societat. Del 1974 ençà, moltes il·lusions i esperances col·lectives han estat frustrades i avortades. Començant pel gran pau històric i social, que ha estat la transició cap a una democràcia hereva de la dictadura franquista que perpetua i manté intacta l'estructura de dominació capitalista. Ahir com avui ens neguen la possibilitat i la capacitat de ser nosaltres mateixos, de ser les protagonistes de les nostres vides i la nostra història. Vivim una fal·làcia de llibertat que ens permet només criticar el sistema però sense possibilitat de canviar res. Davant l'hegemonia del capitalisme global i corrupte, cada cop més salvatge i explotador, que s'erigeix com a única alternativa d'organització social i econòmica, hem de plantar cara per avançar col·lectivament mitjançant l'autoorganització, l'autogestió de les lluites, l'acció directa i la pràctica antiautoritària amb la finalitat d'aconseguir nous espais que permetin desenvolupar l'alternativa d'una futura societat llibertària. El capitalisme global està generant una nova esclavitud per un gran nombre de persones a les quals es condemna a la misèria total, moral i econòmica. L'Estat espanyol, en aquests darrers anys, involuciona de manera accelerada amb la repressió de les llibertats i drets fonamentals i amb l'augment de drets autoritaris i reaccionaris. Avui encara, 50 anys després de la seva mort, el seu record viu en tots aquells i aquelles que combatem la dominació que exerceix el capital i els seus lacais en totes les seves formes. La seva memòria, la seva vida, enlaira i ennobleix aquesta lluita desigual, però inevitable, irrenunciable contra les formes de dominació del capitalisme autòcton i global i dels seus servidors envers el nostre alliberament real, individual i social. Comissió 50 anys de l'assassinat de Puig Antich.